Ja estem en la recta final del programa. Recordeu que a través de Facebook podeu enviar els vostres comentaris, eh? I no oblideu ficar el poble, que nosaltres després n'agarrem uns quants i ho llancem. I tinc ara l'alcalde de Gavarda, Vicente Mompó, perquè a més, avui comencen les seues festes. Sant Antoni de Gavarda, crec que es diu, no? Sant Antoni de Gavarda. Bon dia, què tal? Bona vesprada ja. Sí, bona vesprada. Bueno, comenceu ja les festes, avui conta'ns què és el que teniu, perquè jo sé que en Gavarda se viu molt el Sant Antoni. Sí, en Gavarda tenim una peculiaritat, i és que tenim dos patrons, Sant Antoni i Sant Vicent de l'Immaculada, i avui comencem els vestits de gala per a rebre Sant Antoni del Porquet, el més conegut fora del poble com Sant Antoni de Gavarda, del Miracle. És veritat, es diu així Sant Antoni de Gavarda del Miracle. Per què? Te saps la història? Sí, Sant Antoni de Gavarda va fer un miracle a l'Antella, va caure una bola al riu i si no la trau s'ofega. Per Sant Antoni traguem-ho d'ací, hi ha diferents versions, però sí, la veritat que és un sant molt conegut. Sempre que parlem de Gavarda, sempre hi ha algú que diu, mira, el de Sant Antoni. El de Sant Antoni. I quines activitats n'hi ha? Avui què n'hi ha, per exemple? Sí, realment les festes començarem fa dues setmanes ja, en l'entrada dels pins, començarem a portar nyenya a la plaça per a muntar la foguera, i el que fem avui és rematar ja la foguera i adobar-la en coca i mistela a les tantes de la nit, quan ja està acabant-se, per a tots els valents que ajuden a muntar-la. I després, vull dir, n'hi ha molta tradició, no?, que després tornen. Jo no sé si en Gavarda se farà o no se farà. Sí, això és dissabte, el dia de la cremà. O sigui, avui acabarem la nit, com t'he dit, plantant-la. Avui se planta. I amb una disco mòbil. I demà ja és a les 8 de l'esprà, a les 8 i mitja en concret, la de la plaça de l'Ajuntament. Fem a les 7 la del nucli antic i a les 7 i mitja la del barri, que tinguem 3 nuclis de població, és una altra peculiaritat de Gavarda. I a les 8 i mitja encenem ja la de la plaça de l'Ajuntament. I quan ja s'ha cremat la foguera, en les brases que queden, tota la gent del poble va tornar al voltant de la foguera. Clar, perquè vosaltres, en troncs, la feu piramidal també? Sí, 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 la fem piramidal. No és una foguera tan professional com la de Canals, però sempre aprofite per dir que és la més important de la Ribera Alta, sí que som, Canals ja és la costera. Al final no és una foguera tan professional, perquè la gent no és professional, són festers que voluntàriament, com en tots els pobles, se presten a organitzar les festes i, en aquest cas, sols tenim 3 valents, que, òbviament, això era molt costós fer-ho tot, i la gent del poble, en general, sempre hi ha voluntaris que ajuden a fer tota la feina. En Gavarda, quants habitants sou? En Gavarda no arribem ara a 1.100. Desgraciadament, com quasi tots els pobles de la Ribera, anem decreixent, a poc, perquè al final ja són pocs, però bé, de moment ens mantinguem per damunt dels 1.000, i ahir estem fent força i animant la gent a tindre xiquets. Però és un poble que esteu molt units. És un poble que sou una família que esteu molt units, que tots van per tot, no? Sí, jo crec que sí, però la veritat és que crec que és una peculiaritat no sols de Gavarda, sinó de qualsevol poble de la Ribera, sobretot dels pobles. Al final, com diguem sempre, i per això també és tan bonic ser alcalde d'un poble xicotet, perquè al final estàs gestionant els recursos dels teus veïns, dels teus amics, o dels teus familiars. Al final, en Gavarda, és molt complicat que algú del poble o vagi anar a la teva escola, o sigui amic teu, o familiar, o alguna cosa en comú. Al final, és com una xicoteta família. És gratificant, però també té la sova, perquè, clar, van a parlar amb l'alcalde, doncs mira, me passa això, necessito això, i moltes vegades l'alcalde, en aquest cas tu, diu, o sigui, pensa, com ho soluciono jo, ja voldria jo tindre el poder, no? Quan passa aquesta situació... Sí, al final, com qualsevol feina, té els seus punts dolents i els seus punts forts, però no estaria bé que me ficar jo a parlar així de les coses males, no per res, perquè si me presenta, evidentment, és perquè m'agrada i és molt més les coses bones que males. És una relació molt directa i quan la relació és tan directa, en primer lloc, és bon senyal que quan venen a buscar-te és perquè els ajudes, però la veritat que qualsevol problema particular acaba sent problema pràcticament de l'alcalde, però també és veritat que aquesta relació tan directa fa viure el dia a dia molt intens. A més, un alcalde molt volgut, perquè jo sempre dic que en els pobles votem també a l'alcalde i eres molt volgut perquè estàs anys i anys. Sí, espero que així siga i espero continuar, correcte, em tornaré a presentar a les pròximes eleccions. Porto ara dues legislatures, en breu farà 8 anys. Sí, per a ser alcalde tinc un perfil, la veritat que els companys normalment no són majors que jo, però bé, intentarem seguir treballant i seguir esforçant-nos per a continuar més anys al capdavant de l'alcaldia de Gavarda. Ja t'ho dic jo que així serà. I esta nit teniu la presentació també del circuit Ribera del Xúquer.
Sí, és un altre punt que coincideix. Si no ha sigut un acte de festa, no ha sigut voluntàriament, sinó ha sigut per part del circuit que ens comentaren que es venia a veure aquest dia, en principi que érem, el que passa en els pobles, que mai n'hi ha res, i quan hi ha, sempre n'hi ha dos o tres coses. Però la veritat és que és un, també és un fet molt important. Com bé sabreu, el circuit, en aquest cas estem en, el, en la novena edició del circuit, que en aquest cas en guany és Caixa Popular, que és el principal patrocinador, Ribera del Xúquer, i la presidència va, va girant per tots els pobles. Gavarda encara no havien segut, ens ha trobat en guany ser albergar la presidència i, per tant, la gala d'inici en guany la fem en Gavarda i la de clausura al final també la farem allí. És un acte important dir perquè nosaltres vam ser uns dels que van començar a forjar aquest circuit, quan encara eren no recordo molt bé, però crec que érem al voltant de 8 participants, ja estem al voltant de 18 i sé que hi ha pobles que volen entrar encara, vull dir, és un circuit que està agafant força i que sobretot està vertebrant la Ribera a través de l'esport, que avui en dia està de moda, gràcies a Déu, i que cada vegada són més els practicants que s'animen a formar part de les carreres populars. En Gavarda, com no pot ser d'altra forma, també tenim una, la Volta Popular a Gavarda, que també té una peculiaritat, i és que, com ja sabeu, Gavarda, com és un poble de carrers empinats, doncs és una prova prou dura i la fem, en aquest cas també, coincidint amb festes, però de Sant Vicent, que és en la segon Pasqua, a finals d'abril enguany. A Sant Vicent Ferrer. Sant Vicent Ferrer i l'Immaculada Concepció. Però Gavarda és un poble molt, molt xulo, molt bonico. Per què tenien que anar, ara ens veuen des de València, des de l'Horta, en la Ribera, a visitar Gavarda? Gavarda és una urbanització de luxe, jo sempre dic, a mi no, evidentment soc un enamorat de Gavarda, i sempre dic que és una urbanització de luxe, per què? Perquè al final té totes les avantatges de l'urbanització, però a més té servicis públics de qualsevol poble. Tenim els carrers molt amples, no tenim problemes d'aparcament, per exemple, que és una cosa que des de Gavarda no valorem, però sempre que vas, doncs avui per exemple al Cira, doncs te n'adones d'aquest avantatge. Les vivendes al final són totes unifamiliars, són parcel·les prou grans. Això també té els seus contres, i és que Gavarda, el nucli actual, fa menys vida al carrer que abans. El que passa també que quan parles amb la resta de pobles que no tenen les parcel·les així també passa, vull dir que al final també és una evolució, una involució en aquest cas de la societat. Però a Gavarda el principal valor seu és la seva gent, com molt bé has dit i com molt bé diguem sempre, els valencians en general, els riberencs un poc més en particular i la gent de Gavarda doncs, són gent molt plana, molt treballadora i que al final recibim a tots de la millor forma possible. No fa falta que siguin coneguts per atendre-los com si fos un membre de la família. I Gavarda és un poble, doncs, com t'he dit, que al final és la seva, el seu punt més fort, insistir, crec que seria la seva gent. Alguna cosa més que añadir, alcalde? Podríem parlar de moltíssimes coses, però bueno, principalment, com hem dit, les festes d'esport crec que són dos insignies fortes del nostre poble. Conforme estàvem parlant anteriorment, també estàvem parlant el dimarts que ve aprovarem els pressupostos municipals, que és el document més, pràcticament més important que elaborem des de l'Ajuntament, i seran els pressupostos ja per enllaçar, per a finalitzar aquesta legislatura i per enllaçar en la pròxima, i són els pressupostos doncs, que, com no pot ser d'una altra forma, confiem en la gent, recolzem i seguim apostant perquè tinguin els millors servicis dins de les nostres possibilitats. Clar, han acabat, no volia tocar els pressupostos perquè m'havia dit això, que era el del dimarts, era el dimarts quan se sabrà, però Gavarda és un poble que va molt bé també, econòmicament. Sí, la veritat que toquem fusta ara mateix, bueno, toquem fusta, però ara, després de 8 anys, estem aconseguint ja no tindre que pagar deutes heredats. Entrarem en una situació com la major part de pobles de la zona, no massa bona, per no dir dolenta. Econòmicament se devien pràcticament, no, pràcticament no, en aquest cas, devien dos pressupostos, que la situació, doncs, evidentment, no falta dir més, i poquet a poquet pagant, i sobretot en l'esforç de tots els veïns, perquè no oblidem que pareix que l'esforç el fem els polítics, però realment l'esforç el fan els veïns pagant impostos i no recibint els serveis que deuríem recibir per l'esforç que estan fent pagant aquests impostos, valga la redundància. Però ara mateix, que insistis que ja s'ha pagat tot, ja podem destinar els diners a la gent, que en definitiva és el que ha de ser, i esperem que així ho valorem. Pues moltíssimes gràcies, senyor alcalde Vicente de Montpó, alcalde de Gavarda. Que passen unes bones festes, que sigui tot un èxit, com sempre, i que esta nit, pues, havies dit que teniu tres valents, no? Pues que n'hi hagi algun o més, pobrets. Sí, segur que valents n'hi haurà molts més, i bueno, aprofitar per donar-vos les gràcies a vosaltres per seguir fent comarca, per seguir confiant en els pobles, i ara sí, antes d'acabar, convidar a tots els riberencs que vulgui passar un rato agradable, pues que se vinguin a Gavarda, que seran benvinguts.
Pues moltíssimes gràcies. Nosaltres per allí estarem, ens deixarem caure. Molt bé, aquí vos esperem. Moltes gràcies. I ara sí que per a finalitzar el programa d'avui anem a llegir, en este cas Instagram, val? I aprofite per dir que el meu és @susanaperez_tv_. Tenim alguns comentaris, no molts, però alguns. I @lalo_b_lc diu, em fascina veure prop de tu perquè ixen tots els nostres pobles. Doncs pues moltíssimes gràcies. Després està @aguado1412 que diu, desitjant tots els dies que comence prop de tu. Vos veig des de Picassent. Doncs pues un beset per a Picassent. @quiquillo77 diu, gran amics de prop de tu. Moltes gràcies. @rutolanez77 des del sofà de València. Doncs pues beseix també per al sofà i per a València i per a tu i tots els que esteu ahí veient-nos. Que ara vos deixem l'informatiu de les dos, d'esta casa de València, Horta i Ribera Televisió. També tindrem la premsa digital, esta vesprada més programació, i tornarem a veure este programa que ara ha sigut en directe, de 5:30 a 7:30, esta nit a les 8 l'informatiu, i després més programes. Que passen un molt bon cap de setmana. Serà per pobles que estan en festes, un d'ells Gavarda, que ja ho ha dit el seu alcalde, i ja sabeu on anar. I que nosaltres tornem dilluns que ve, com sempre, siguem bons, beseix de mel, adeu.